Ensumem a les veus que no s'esgoten a favor d'altres maneres d'estar al món amb fadrines, el procés de no casar-se a la societat tradicional valenciana. Un llibre sobre dones que caminaren per sendes allunyades d'allò que era la norma. Front als dictats de l'època, les respostes populars. A veces por las noches me despierto y me pregunto por qué no me he casado. No soy muy fea, digo yo, ni muy tonta me parece, ni mala persona. Entonces, ¿por qué? Ah, misterios. No vies mai, no n'hi ha hagut cap de bona traça, de res. No sé si no tenien traça o jo no aprofitava, però no estic gens penedina d'haver-me quedat fadrina. No me feien gol els homes, no sé què volia. Jo com eren jovens i ni sabem, nosaltres fadrines ja van. Jo sabia que fadrina, conforme m'estava en ma casa, no me feia falta res. I com no me feia falta res, si volia comprar-me algo, m'ho podia comprar. Si volia anar allà, allà. Per a no millorar, com en casa no mos faltava de res, per a no millorar vam dir, quietes. Si mos ajuntaven dos o tres fadrines, fèiem la nostra vida. No estàs lligada a cap puesto, no mana ningú de tu. Tu, tu i tu. Una se casa, manen dos fills, mana l'home i neix la dona. I tu, fadrina, fas lo que vols, bèstia solta. Jo feia la meua. Si quan ne tenia 18 anys no es volia, volia que me'l buscara als 50, pues no era poc independent i xalada poc als 50 anys. No volien estar obligades a res, perquè n'hi ha que a lo millor també els fa una obligació gran de posar-se en un matrimoni, família i tot això, i no volen. Volen estar lliures. Una sagala que no arriba a cap puesto. Pues no, i ben tesa. Jo anava ben mudada amb la meua sabata de retacó, i cap ací, cap allà, i lo demés, tres pepinos.